fa 3 anys hi érem. L'últim cop, sense comptar el de fa 3 anys, va ser fa uns 40 anys o així. Feia molt de temps que no teníem l'oportunitat de tornar a Divisió d'Honor. Llavors, pel Club d'Escacs Olot significa, bueno, significa una gran oportunitat de tornar a la màxima divisió dels escacs catalans. Divendres Jordi Triadú ens visitava el programa La Banqueta i ja ens avisava de la magnitud de l'èxit pel Club Escacs Olot si aconseguia un puntuar davant el Sant Boi i confirmar així el títol de Lliga Primera Catalana i l'ascens de categoria. Diumenge els olotins van haver de patir una mica, van guanyar per 4-6, però van aconseguir l'objectiu de la temporada, que els permetrà jugar el curs que ve, la dels 75 anys del club, jugar a la màxima divisió catalana dels escacs. Un cop acabat l'enfrontament, així de contents estaven els jugadors del primer equip. Estamos muy contentos todos, pensamos que ahora en el grupo de honor lo hagamos bastante bien también, y bueno, y felicitar a todos los que de una forma u otra han participado en el equipo A con nosotros. Els artífecs de l'històric ascens han sigut Jordi Triadú, Sergi Vinardell, Àlex Vidal, Juan Albert García, Jordi Vall, Jordi Pagès, David Pinyol, Xevi Piera, Marc Cros, Pol Sabrià, Eduard Aymeric, Ernest Serrat, Luis Antonio Terry, Pau Verdaguer, Jordi Alcina, Pau Canal i els dos grans mestres internacionals, Levan Aroshidze, que va arribar fa més d'un any al club, i Sebastián Siebrich, que s'ha estrenat aquesta temporada. La veritat és que ens ha ajudat molt l'arribada d'en Levan i d'en Sebastián, sobretot, perquè són jugadors de renom internacional i que, a més de portar un toc de molta qualitat a l'equip, porten experiència i, a més, molt bon ambient. Sempre estan disposats a analitzar la partida després dels enfrontaments o així, i és com una classe de la que pot gaudir tothom. De cara a la temporada que ve serà important mantenir tots aquests grans jugadors del primer equip, donat que a Divisió d'Honor cada temporada hi ha més jugadors internacionals i els equips amb més capacitat econòmica reforcen més. Aquest cap de setmana el primer equip mirarà de tancar la temporada amb 11 victòries en 11 partits. L'última jornada la jugaran a casa contra el Comtal. Un cop acabada la Lliga, els jugadors disputaran tornejos individuals. Pel que fa a la resta d'equips del club, gran any per tots ells. El B està lluitant per pujar a segona catalana, l'equip C ha lluitat fins al final per l'ascens i el D s'ha proclamat campions a segona provincial i l'any que ve jugaran a primera.